en primer lloc, gràcies a tots i a totes per venir aquí a celebrar aquest final de curs del DINTET. Un any més ens trobem per compartir tot l'aprenentatge i l'experiència que heu adquirit en aquests mesos, que de ben segur us ha fet créixer com a persones i us ha enriquit moltíssim. El DINTET enguany s'ha fet amb un equip completament renovat i a més s'ha afegit i s'han incorporat nous cursos i nous programes, diguem, a l'oferta que ja està plenament consolidada. Un poden ser les càpsules formatives o també el curs de cambrers cambreres amb aquesta subvenció del Ministeri i organitzat per la Regidoria d'Educació i de Promoció Econòmica. Felicitar-vos a tots i a totes, que continueu en aquest camí, que continueu estudiant en alguna cosa que us il·lusioni, que us engresqui, i que teniu moltíssimes possibilitats tota la vida per davant, i felicitats i enhorabona.